i vàrem dir que si es donaven una de les dues circumstàncies, que els recordaré, actuaríem amb conseqüència i amb contundència. Vàrem dir que si hi havia una imputació, nosaltres seríem coherents amb això i, per tant, emprendríem mesures cautelars, i vam dir que si es coneixien nous indicis, doncs també que indicaven que les coses havien anat com sembla que havien anat, nosaltres també actuaríem en conseqüència. Avui hi ha hagut, al llarg d'aquest dematí, l'hem conegut primer per als mitjans de comunicació i se'ns notificarà, evidentment, formalment, la imputació de 8 d'aquests agents. Per tant, en coherència amb allò que havíem expressat el dijous, nosaltres emprenem una mesura cautelar, perquè no pot ser d'altra manera, de suspensió de funcions dels 8 agents que han estat imputats, atès que la imputació dels delictes, i ara queda per davant doncs, totes les garanties processals, quedi molt clar, pels delictes que se'ls imputen són greus. Per tant, aquesta és la decisió que prenem com a departament, molt conscients i molt coherents amb allò que havíem fet públic el dijous de la setmana passada. Recordo que vàrem dir, sí, hi havia imputacions, actuaríem en conseqüència, recordo haver expressat en termes de contundència fins i tot, hi ha una imputació, la imputació és de fets greus, en qualsevol cas, insisteixo, hi ha tot el procés ara, la imputació també és una garantia processal per a la defensa d'aquests agents, però en qualsevol cas entenem que el que pertoca, en coherència amb la posició que hem mantingut sempre de rigor, de prudència, és en aquests moments que hi ha hagut aquesta imputació i per la tipificació doncs, dels presumptes delictes que s'imputen, actuar doncs, conseqüentment, coherentment i també contundentment, ja els ho accepto, doncs, amb aquesta suspensió cautelar, aquesta és una mesura cautelar, que es podrà anar modulant en el temps, però cautelar de funcions en aquestes 8 agents que han estat imputats a dia d'avui, així se'ns ha comunicat per part de la justícia. Sou i feina o només feina? Hi ha aquesta mesura, en qualsevol cas queden apartats del servei, queden apartats de la feina. Al llarg d'avui, quan tinguem tota la informació doncs, més detallada, la coneixem ara a través doncs, de mitjans de comunicació, en qualsevol cas tindrem més detalls de precisió, però els apartem doncs, de les seves funcions. Aquesta és la mesura cautelar que els en donarem doncs, més detalls. Creiem que ho havíem de fer, així ens hi havíem compromès. Aquest era el criteri que havíem mantingut com a departament des del primer moment. Nosaltres dijous jutjàvem amb una informació que no és completa. Sempre hem partit de la base i si van a la Maroteca i miren la roda de premsa dijous es donaran compte que nosaltres érem molt conscients que la jutgessa tenia més informació al respecte que nosaltres. Per tant, respectuosos amb la decisió judicial i atès que la jutgessa té més informació que nosaltres i arriba a la conclusió d'aquesta imputació, nosaltres doncs, prenem aquesta mesura cautelar. Creu ara que hi va haver mala praxi? Escolti, jo ara no vull entrar en discutir. Nosaltres el dijous vam dir que amb la informació de la que disposàvem, i la remeto a mirar les cintes de la roda de premsa, amb aquella informació que disposàvem, nosaltres no podíem concloure això. En qualsevol cas, la jutgessa, que en aquell moment, i ara reiterem, que té molta més informació al respecte, doncs conclou que fa aquestes imputacions, nosaltres en coherència amb el que sempre havíem dit i amb aquesta prudència que potser algunes vegades pot no haver ser ben entesa, ja ho acceptem, però amb això un ha d'assumir doncs, les responsabilitats, jo les assumeixo evidentment totes, actuem en coherència. Recordo haver dit que prendríem mesures si era el cas, evidentment les prenem i les prenem doncs, de manera severa perquè els delictes que s'imputen, i sempre cal fer el parèntesi que una imputació és una garantia processal i que una imputació no és una sentència, quedi clar, per tant, ara ve tot un procés judicial per endavant, hem de prendre aquesta mesura cautelar doncs, d'apartar-los de les seves funcions. Quan diu que la jutgessa no tenia més informació, és perquè amb el que hi ha ara vostès consideren que no se'ls podria imputar. No, jo em remeto al que vaig dir dijous. Jo el dijous vaig dir, escolti, nosaltres no tenim tota la informació. Hi ha una persona que en té més perquè ha fet doncs, totes les diligències, ha rebut doncs, diferents testimoniatges i té diferents informes. I a partir d'aquí és evident que té més informació. Si qui té més informació, que a més és l'autoritat judicial, arriba a la conclusió que ha de fer aquestes imputacions, doncs nosaltres, en coherència amb el que havíem dit, doncs, actuem doncs, amb aquesta contundència, per tant, cautelarment doncs, de funcions, aquests agents. Vostè també va dir que havia de ser la Policia Nacional un moment. Qui havia de demostrar que realment havia hagut aquesta mala actuació. Jo vaig dir que amb la informació que nosaltres disposàvem, que era aquella que s'havia penjat als mitjans de comunicació, i ho sostinc, amb aquella informació nosaltres no podíem comprovar que hi haguessin hagut fins a 5 cops al cap.
El que avui se'ns trasllada és que hi ha una imputació per presumptes delictes diversos. I això, per tant, ha de tenir una transcendència evident des de la praxi. I recordo el que els vaig dir aleshores, perquè no ho perdem de vista. Nosaltres estem prenent mesures de caire disciplinari. No pertoca al Departament d'Interior prendre les mesures de tipus penal, que això correspon a l'àmbit judicial. Recordo haver esmerçat una bona part de la roda de premsa de dijous explicant que hi ha dos procediments paral·lels, l'un que té a veure amb les qüestions penals, que el porta la jutgessa i que nosaltres és col·laboració absoluta i màxima, com no pot ser d'altra manera, i l'altre que tenia a veure amb una qüestió administrativa disciplinària. És en l'àmbit de la qüestió disciplinària administrativa que, vist la imputació, el Departament doncs pren aquesta decisió, que ja vàrem preanunciar que si es donava aquesta imputació actuaríem en coherència i, per tant, hem actuat així i senzillament els volia traslladar això. Estem a l'espera de rebre, evidentment, doncs, tot el detall de la imputació dels mateixos i a partir d'aquí doncs, de continuar treballant. Però en qualsevol cas, la decisió en base a la informació que tenim i que és la imputació per aquests presumptes delictes que són greus, creguem, doncs, evidentment, que el que pertoca és obrir, cosa que hem fet ja ara mateix, l'expedient disciplinari i prendre aquestes mesures que són cautelars. Insisteixo que són cautelars. Jo tenia la informació que tenia, jo el Departament Afers Interns tenia la informació que tenia i no podíem de cap manera concloure així. Quan la jutgessa, que és qui té la major informació i de més qualitat, doncs arriba a aquesta conclusió, jo haig de ser evidentment respectuós i actuar en conseqüència i coherentment amb quin ha estat el plantejament. Jo entenc que es pugui dir, escolti, i per què no ho varen fer el primer dia? Doncs perquè la informació que disposàvem hagués estat precipitat. I jo sempre he reclamat doncs, el rigor i actuar pas a pas. Potser algú pot considerar que han estat lents aquests passos, i jo ho puc entendre perfectament que s'apreciï així, però en qualsevol cas jo haig d'actuar amb pulcritud, i em sembla que hem actuat amb pulcritud, amb rigor, i em sembla que hem actuat amb rigor, i amb fermesa i contundència. La mesura que evidentment prenem doncs, és una mesura contundent. I l'única, només una cosa per aclarir-ho, la diferència amb altres agents... Ara mateix us podríem preguntar els que estan retirats perquè els altres segueixen en actiu. No, aviam, la gravetat dels delictes que s'imputen doncs, no és menor, no és un tema menor i és un tema que evidentment s'ha considerat. Aquest fet juntament amb que hi ha una persona morta que ja s'escatirà a veure qui és el causant directe, indirecte o quin és el grau de participació. Per tant, aquests dos són efectes que s'han de sospesar i que ho hem sospesat i que hi hem meditat, evidentment, i que ens hem plantejat els diferents escenaris abans de que es produïssin. El que no hem volgut és anticipar-nos no tenint nosaltres una part substantiva de la informació. No? I per tant, jo sí que el que reclamo és que nosaltres hem actuat pas a pas, i amb rigor i coherents amb allò que a cada moment hem anat dient. Gràcies. Moltes gràcies.